Ramon Terrassa és el director general d'Acció Cívica i Comunitària del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat. És diplomat en Educació Social. Ha estat director i monitor d'activitats de lleure infantil i juvenil i secretari de la Junta Directiva de l'Associació d'Empreses de la Iniciativa Social de Catalunya, així com coautor del llibre Perspectives de l'Educació al Lleure. Ara és l'impulsor del projecte de llei de voluntariat. Bé, Catalunya és un país amb una base social activa. De fet, hi ha moltíssima gent que està participant en entitats. Sempre parlem de que a Catalunya el voluntariat és la base social important, però a més és la gran base que fa funcionar precisament tot el teixit de les entitats. La majoria d'elles treballen precisament en base al voluntariat. És un tret identitari del nostre país, no? És a dir, quan presentes Catalunya a una persona de fora, li pots parlar del Barça, li pots parlar de la història, de la llengua, de la cultura, de la gastronomia, que ara està de moda, però jo crec que si ho vols fer de manera completa, també li has de parlar de la xarxa associativa i de la realitat d'entitats, i especialment del voluntariat com a motor, com a energia d'aquestes entitats, i jo crec que això determina com som i la manera de veure el món i fins i tot la manera d'enfocar i de viure els problemes i de com intentar resoldre'ls amb els instruments que tenim com a país, però també aquest instrument que és un instrument que s'ha donat la pròpia societat i del qual venim la majoria de nosaltres, no? De les entitats. De fet, des del Govern de la Generalitat fa molts anys que s'està impulsant polítiques de voluntariat i sempre s'ha enfocat de cara a la formació, el suport, la dinamització, i actualment a més s'està participant en un programa europeu, el VERSO, que és Voluntaris per l'Ocupació Europea. En què consisteix una mica el programa? El programa VERSO és un programa, és el nom d'un programa europeu que ha finançat la Unió Europea, en el que hi participen 8 països diferents, amb entitats d'aquests 8 països, governs dels 8 països i també universitats. Les entitats i els governs han fet propostes de bones pràctiques, d'experiències de voluntariat que serveixen per a l'ocupabilitat, per millorar l'ocupabilitat de les persones, ara explicarem què consisteix, i les universitats han buscat d'una manera científica els indicadors que serveixen per trobar quines són les bones pràctiques i, per tant, les polítiques a implementar que ajudin a promoure el voluntariat com a factor de millora de l'ocupabilitat. És a dir, el voluntariat també és una eina de lluita contra l'atur. Encara que aparentment, o amb una visió antiquada del tema, es podria pensar que és contradictori, realment el voluntariat també pot ser un instrument de lluita contra l'atur. Com? Sobre dos eixos. En primer lloc, com des del voluntariat es pot ajudar a persones amb unes dificultats d'ocupabilitat a millorar les seves competències personals per estar en una situació de major ocupabilitat, és a dir, tenir més facilitats per trobar feina, aquest és un, i l'altre és que la pròpia pràctica del voluntariat, les persones que són voluntàries, també exercint com a tal, milloren les seves capacitats personals. Llavors el programa el que ha fet és identificar les millors pràctiques a nivell europeu que suposaven un increment de l'ocupabilitat des del voluntariat, i de les 10 més ben puntuades, del rànquing de les 10 millors, 5 són d'entitats catalanes, i fins i tot la primera d'aquestes 10, una de les 5, és també una entitat d'aquí de Catalunya. Per tant, realment crec que hi ha hagut un reconeixement per la via dels fets, sense buscar-ho, per la simple concurrència, a l'experiència i a la realitat del voluntariat de Catalunya. I jo diria que és un triomf del que m'agrada anomenar el model català del voluntariat, que és un model que ens fa ser un cas molt particular en el marc d'Europa. Deies que en aquest programa s'havien identificat 5 bones pràctiques del voluntariat català. Quines són aquestes pràctiques? Són 5 pràctiques de 5 entitats. Tenim la Fundació Aret, que és una entitat reconeguda ja de fa bastants anys, que treballa principalment amb dones, no exclusivament, però inicialment i sobretot treballa amb dones que venen del món dels centres penitenciaris, el Casal d'Infants del Raval, la Fundació Èxit,
i la, el BAE, els voluntaris també de l'entitat aquesta, que el que fan, totes elles, en resum es pot simplificar dient que el que fan és processos d'acompanyament, a vegades són coach, a vegades són formacions, a vegades són processos vinculats amb pràctiques laborals, etc., que milloren les capacitats de persones que estan en una situació de vulnerabilitat, perquè venen del món de la presó, són persones nouvingudes, venen de l'exclusió social, venen de circumstàncies, diguem-ne, vinculades a la vulnerabilitat, que tenen moltes dificultats per treballar i que gràcies al suport de persones voluntàries adequadament formades, doncs realment han millorat la seva situació personal i tenim uns indicadors d'inserció laboral molt alts, molt per sobre d'altres, que realment demostren que aquestes entitats són, sobretot, molt útils al conjunt de la societat. Bé, parlem també del model de voluntariat català. De fet, les entitats de l'àmbit LGTB són, bàsicament també, són molt fortes, hi ha un compromís molt fort del voluntariat, no? El Departament de Benestar Social i Família també, de fet, és el departament responsable de la Generalitat de les polítiques LGTB. I respecte a aquest àmbit associatiu, respecte a tot l'àmbit del voluntariat LGTB, quines són les accions que esteu portant a terme des del govern? D'entrada, jo diria que cal pensar en el voluntariat LGTB d'entitats que defensen els drets civils i que defensen tot allò vinculat amb el món de gais i lesbianes i transsexuals. Cal pensar en les polítiques transversals per tot el que és el món del voluntariat i del món associatiu que està en un moment de canvi. Si em permets, primer parlo de la general i després entrem a lo específic. Però vull insistir en lo general perquè crec que el sector LGTB de les entitats és un sector, lògicament, amb molta càrrega ideològica, amb molt valor, fins i tot en alguns casos històric, de militància, de ganes de fer coses que realment siguin efectives, però que, a diferència d'altres sectors, i amb alguna excepció, probablement fa uns quants anys no va fer alguns processos de canvi o d'adaptació o d'avançar-se en alguns temes de la gestió associativa que fan que en aquests moments tinguin algunes dificultats potser superiors a altres sectors que potser perquè no tenien la càrrega ideològica tan forta van tenir, diguem-ne, el temps o l'oportunitat de fer segons quins processos de canvi. A què em refereixo? Doncs em refereixo, per exemple, a la dependència menor que tenen altres entitats a les subvencions, que en el sector LGTB encara hi ha un gruix d'entitats que tenen una dependència molt forta, que això no és dolent ni bo per si sol, però clar, en una circumstància en què la Generalitat no té diners, els diners hi són, en tot cas no els té la Generalitat, però tinguem clar que els diners hi són, això ho tenim tots bastant clar, jo crec, però en el moment en què hi ha una dificultat perquè flueixin subvencions, clar, hi ha entitats que realment s'ho estan passant molt malament i, en canvi, en veus d'altres sectors que no tenen aquesta circumstància problemàtica. Llavors, aquí què passa? On està la diferència? I fent aquest anàlisi ens adonem que hi ha organitzacions que han fet un treball en què han sabut avançar-se a la situació d'absència o de reducció de les subvencions i que, per tant, fora bo que les entitats de l'àmbit LGTB que no ho han fet, que no són totes per sort, avancessin en aquest sentit. I nosaltres jo crec que estem en situació d'acompanyar-les de la mà de la pròpia administració i de la mà de les altres entitats que estan gestionant recursos adreçats al sector del món associatiu i del voluntariat, com són XarxaNet, Alabast, serveis d'assessorament en temes econòmics, fiscals, jurídics, etc. Tota aquesta xarxa que disposa la Generalitat, gestionada directament per ella o a través d'entitats del propi tercer sector, fer aquests processos de, en definitiva, les tres o quatre línies que el Pla Nacional de l'Associacionisme i el Voluntariat que estem treballant de manera col·lectiva amb el sector estan dient que són necessaris perquè les entitats tinguin futur. Que en resum, si em permets, Carme, et diria que venen a ser que l'entitat tingui una utilitat evident, és a dir, que faci coses que serveixin i que la gent ho percebeixi com a tal. Per tant, aquí hi ha d'haver un procés de reflexió de les entitats, de pensar, jo el que estic fent realment és útil o no és útil. En segon lloc, fer les coses pensant en una base social el més àmplia possible, intentant fer-la créixer.
Perquè si tu tens una base social, tens la possibilitat d'accedir als recursos que et facilita aquesta base social i tens uns defensors en el marc de la societat que pressionaran les administracions perquè et donguin subvenció o defensaran la teva funció perquè empreses o altres entitats privades també t'ajudin, amb espècies o amb diners. Per tant, utilitat, la major base social possible i una tercera línia que seria el com fas les coses, és a dir, la transparència, l'ètica en la gestió, que per suposat que, no dic que no hi sigui, però a més s'ha de demostrar i s'ha de fer evident, és a dir, s'ha de ser ètic en la gestió de les entitats, s'ha de tenir el màxim de criteris democràtics, però alhora s'ha de transparentar que això sigui així, s'ha de demostrar que són entitats el més democràtiques, transparents i ben portades possible, tant percebut així per la gent de dintre com per la gent de fora. I a vegades això requereix d'esforços de comunicació que no tenim l'hàbit de fer i que són bons i que per això també jo crec que és valuosa la vostra feina com a canal televisiu i com a entitat que ajuda a difondre la realitat del voluntariat LGTB. Això seria el general, per entendre'ns. I després, específicament, evidentment, un dels temes amb els que em comprometo i que jo crec que ja estem fent una feina és ajudar la visibilitat, és a dir, a disposar aquests mitjans que té la Generalitat doncs perquè es conegui al màxim i hi hagi un reconeixement social de la feina que fan les entitats de món associatiu i de voluntariat de l'àmbit LGTB a banda de col·laborar en l'acompliment de les fites, objectius i accions del pla interdepartamental vigent en aquests moments i que jo crec que és el full de ruta del sector. Bueno, de fet, en l'àmbit del voluntariat, que tu has parlat en general i de forma específica, però suposo que hi ha molts temes en comú que vosaltres volíeu regular, no? I el que heu fet ara, precisament, no fa gaire, és impulsar l'avantprojecte de llei de voluntariat, que vol donar resposta, suposo, també a aquestes mancances o a aquesta voluntat d'acompanyament. Quins serien els eixos, diguem, generals o principals del text legal? Sí, durant el 2013, el govern ha fet un treball conjunt de la mà amb el sector del voluntariat, amb els sectors del voluntariat, el social, el comunitari, el cultural, l'ambiental, l'internacional, de construcció d'un text de llei, d'un avantprojecte de llei i del voluntariat de Catalunya, i al final del mes de desembre del 2013 doncs el govern el va aprovar i l'ha fet arribar al Parlament de Catalunya perquè segueixi el seu tràmit i finalment doncs intentem tenir una llei del voluntariat de Catalunya. Què vol no tan sols el govern, sinó els sectors amb els que s'ha treballat amb el màxim de consens aconseguir mitjançant aquesta llei? És una llei, diguem-ne, la proposta que ha elaborat sector i govern, fineta, són escassament 15 articles i alguna transitòria, és una llei marc, és una llei que en definitiva, dit en poques paraules, el que vol és reforçar i consolidar el model català del voluntariat. A partir d'aquí ja avançarem i ja col·lectivament doncs s'anirà desplegant, per dir-ho així, en formes jurídiques, si cal, doncs nous textos legals, i si no cal, doncs no cal, i tindrem menys complicacions jurídiques. Però la llei que nosaltres proposem és una llei que defensa el model català del voluntariat. El model català del voluntariat, en resum, és aquest model que ens identifica com a país en què el voluntariat és una realitat inherent al món associatiu i al món de les entitats, i que l'administració té la funció de donar-hi suport, però no de substituir. És a dir, no hi poden haver voluntaris de les administracions públiques, ni tan sols dels ajuntaments o de la pròpia Generalitat. Per tant, aquí el que establim és un model que ha funcionat durant molts anys a Catalunya, que és un model diferent i diferenciat del model espanyol i d'altres models que no són ni més bons ni més dolents, en tot cas són diferents, que el nostre és aquest, i creiem que és el que convé al nostre país. I els articles de la llei, a banda de definir aquesta realitat, el que fan és identificar els mínims, allò, aquell comú denominador, que tota entitat que disposi de voluntàries o de voluntaris ha de complir, que fins ara eren recomanacions, és a dir, no venen de nou. Era el propi sector que als anys 90 es va dotar d'una carta de drets i deures, que el que fem ara és, amb pocs canvis, elevar-la a categoria de mínim. I són mínims de l'estil que l'activitat que fa la persona voluntària tingui una pòlissa d'assegurança, o que evidentment rebi la formació necessària per fer-la, o que si té una despesa se'l rescabali,
o per part del voluntari, doncs, el dret o l'obligació també de ser informat i a l'hora de, per exemple, si vol plegar, de dir-ho amb un cert temps, d'aprofitar aquesta formació. Hi ha una equivalència, uns vasos comunicants de drets i deures de les entitats i dels voluntaris, drets i deures per ambdues parts, que jo crec que el que fan és establir uns mínims de qualitat perquè l'entitat faci la feina ben feta i tingui la garantia de que qui la fa amb l'entitat ho farà bé, la voluntària o el voluntari també tingui unes garanties de ser ben tractat i d'estar mínimament cobert i alhora les obligacions de fer les coses ben fetes i sobretot el beneficiari de l'actuació de la persona o dels voluntaris i de les voluntàries i de l'entitat té la tranquil·litat o la garantia de que tot plegat s'ha fet amb aquests mínims. Per tant, el més lògic és pensar que això beneficia a tothom. És un text legal, ja dic, de mínims, en el que tothom hi surt guanyant, perquè realment el que obliga, si algú no està disposat a complir-ho, potser que s'ho faci mirar, perquè són tan mínims els elements que s'estableixen per aquesta llei, que crec que si algú té interès en estar per sota d'aquests mínims, està fent un mal favor al conjunt del sector, del món associatiu i del voluntariat, i probablement se li hauria de dir que no pot operar d'aquesta forma. Insisteixo en aquesta dimensió de que s'ha treballat conjuntament, de que no s'ha fet cap procés d'imposició i que ara tindrà un tràmit parlamentari en el que volem que doncs es visualitzi que això és un benefici per a tothom a curt plaç i que no suposa cap dificultat i que en tot cas tindran el suport del govern doncs, per poder complir aquesta proposta jurídica nova. De fet, abans parlaves de les dificultats generals, però també les específiques, i sobretot les específiques del sector del voluntariat o de les entitats LGTB, aquesta que deies adaptació a noves formes de gestió, però en el model català del voluntariat és evident que el voluntariat LGTB sí que és fonamental, és a dir, estem parlant d'entitats molt diverses i molt diferents, sí. I moltes, a més, que han fet processos de formació de voluntariat importants que estan passant, bueno, dificultats econòmiques també importants en alguns casos i que d'alguna manera reclamen també un compromís, no? O sigui, aquesta llei és, com deies, una llei marc, però té algun compromís específic amb el col·lectiu LGTB, de reconeixement del voluntariat LGTB, de dotar de valor aquest voluntariat? Jo crec, a veure, no parla específicament la llei del voluntariat LGTB, és a dir, com tampoc parla del voluntariat de salut, o tampoc parla del voluntariat educatiu, els esplais, és una llei que el que fa és definir els... És una convenció, perquè podrien ser uns altres, però estableix 5 àmbits de voluntariat, els defineix i diu totes les realitats de voluntariat que hi ha a Catalunya es poden encabir dintre d'aquests 5 àmbits. El voluntariat LGTB, en funció de si fa una tasca social, estarà en el voluntariat social, o si fa una tasca de drets civils i de defensa, diguem-ne, col·lectiva de determinats valors, estarà en el voluntariat comunitari, o fins i tot pot estar en el voluntariat cultural o en el de cooperació internacional, si el que fa és treballar el tema LGTB en l'àmbit d'altres països, no? Crec que el benefici de la llei és un benefici transversal i no entra al text legal, que com a mínim estem en una etapa que encara s'hi poden fer canvis perquè fa tot el tràmit parlamentari, està pendent, no? Però el que busca la llei és una millora, una defensa, un blindatge del voluntariat en genèric. No especifica quins articles dona, el que dona de si, no especifica per a cada tipus de voluntariat. Jo crec que això és una tasca que podem entrar a fer-la amb un altre instrument que també s'està elaborant en aquests moments, que és el segon pla nacional de l'associacionisme i el voluntariat, en el que aquí també caldrà trobar un pla de 2-3 anys, ha de ser un pla estratègic per aplicar durant 1 o 2 anys o 3 anys per a totes les entitats de voluntariat, per a tots els sectors, però evidentment ens permet establir actuacions, ens permet establir objectius específics ajustats a les necessitats de cada sector. La llei té una voluntat de pervivència, per dir-ho així, de llarg plaç, de durada alta. El pla no, el pla és un instrument segons les necessitats del moment comunes o dels uns i els altres, per tant aquí jo crec que tindrem un espai. A més, pensa, Carme, que la llei també té un component de
de vacuna o de reacció a l'anunci d'una llei estatal del voluntariat que, tal com s'ha presentat en els foros governamentals, és una llei que l'espanyola, la que volen fer, la que estan anunciant, que ignora el que diu l'Estatut de Catalunya, que té competència exclusiva en voluntariat, perquè parlen d'una llei d'aplicació obligatòria a tot l'Estat, per tant no entenem jurídicament això com és explicable, però és el que s'està dient, i per altra banda una llei que pel que ens expliquen que estan elaborant de redactat, de contingut, que precisament va a defensar un model de voluntariat vinculat a les administracions públiques i que no, precisament el que fan no és donar suport a les entitats, sinó que estableix uns vincles entre el voluntariat i les administracions públiques. Amb la qual cosa, per nosaltres això és desmuntar el model català del voluntariat. Per tant, crec que d'això han après consciència també el conjunt del sector del voluntariat i hi ha un interès doncs, en que s'aprovi la llei catalana, que sigui una llei marc, que aquí són poc amants de fer lleis amb un nivell de concreció que després facin que al cap d'uns mesos o anys, al cap de pocs anys, ja s'hagin de modificar les lleis i que estableixi essencialment un paraigües o un entorn jurídic que ens permeti operar d'acord amb aquest model català del voluntariat que abans explicàvem.